Aquest passat dijous, 17 de novembre, a 7:15 del vespre, es va realitzar una xerrada, presentació d'un projecte dedicat al cens català, el cens del poble català, que neix a partir de la detecció de les deficiències en el discurs de la política catalana, quan irresponsablement o dolosa han redefinit el poble català com un conjunt d'individus residents a una comunitat autònoma anomenada Catalunya. Aquest projecte busca fer un cens sobre aquesta ètnia catalana que compleixi aquests criteris internacionalment reconeguts sobre això, sobre aquesta ètnia catalana. Per explicar els detalls sobre aquest projecte, que es té que convertir en una realitat en un plaç de temps no gaire llarg, ens va acompanyar Ramon Serra abans de començar aquest acte de presentació en la sala de conferències, a la nova sala de conferències del Museu Etnològic de la Gavella, en l'Espai Cabrera, i tot seguit també us oferirem un resum amb les parts que hem cregut més destacades d'aquesta xerrada, on va detallar d'una manera teòrica els fonaments i les finalitats d'aquest treball. Bé, estem en companyia dels promotors del projecte sobre l'elaboració del cens del poble català, i ens acompanya en Ramon Serra, un dels ponents, un dels que presentaran aquesta xerrada aquí a la sala de conferències del Museu Etnològic del Montseny de la Gavella. Bon vespre. Sí, bon vespre. A aquestes hores ja és bon vespre. Per explicar una mica què és això del cens del poble català, per començar. Mira, si haguéssim de ser molt sintètics, és un projecte que mira de crear subjecte polític dels catalans arreu del món, independentment del passaport que les cultures d'estats els hagin lliurat, per ser demos decisori i crear un estat-nació cultural com fan 130 estats-nació culturals en protecció de sengles cultures. Quina finalitat té elaborar aquest cens del poble català? Doncs la finalitat és aquesta, és preservar una nació cultural ara minoritzada també a la seva terra, en un demos que és d'empadronats amb DNI, i en el cas dels catalans de Catalunya Nord, doncs amb el seu passaport francès. Sent minoria, no tenim, els catalans com a cultura, poder polític per establir lleis en protecció de la nostra cultura. Per tant, el primer pas que s'ha de fer és crear un demos propi, un demos cultural, un demos com de qualsevol estat del món en termes culturals, i a partir d'aquí crear el nostre poder nacional. És una d'aquelles tasques que es diu que s'han de fer per poder crear aquesta república o aquest intent d'independència a Catalunya? Bé, és que un dels nostres principis és que, i això és en teoria política, les independències no són de territoris. La independència és un acte polític, i en tant que polític és un acte humà. Quan pensem en la independència de Catalunya hem de sempre associar-la amb quin col·lectiu humà es vol independitzar. Quins seran aquells individus que obtindran la nacionalitat catalana? Quins seran els individus que tindran la ciutadania de ple dret? I això és una decisió que s'ha de fer sempre prèvia a una independència. No es pot dir independència i després ja veurem, especialment per a una cultura minoritzada. O sigui, es parla de la cultura catalana, però també hem de parlar del poble català, i és una manera de definir-ho. Sí, perquè la forma acadèmica consensuada en sociologia de poble és en aquesta realitat cultural, és a dir, és el conjunt d'individus que comparteixen una sèrie de trets, evidentment culturals, que poden preservar en el decurs del temps, i aquests acostumen a ser la llengua, els usatges, els costums, l'ètica vers els altres i l'entorn, el patrimoni material i immaterial, i això és propi de cada cultura. Són trets distintius i distingibles, perquè si no són distintius no els pots separar d'una cultura d'una altra, i si no són distingibles realment tampoc els pots detectar, diguem-ne. Per tant, pretén tenir alguna validesa jurídica? Legalment pot ser reconegut oficialment per institucions i entitats públiques o privades? De fet, nosaltres tenim la mirada amb la independència d'Estònia. La independència d'Estònia es basa en la creació d'un cens cultural estonià
per treure's del damunt el que era la colonització russa que va començar a partir de la Segona Guerra Mundial, creen un cens amb la seva pròpia legalitat, creen a partir d'aquest cens una autoritat estoniana, un parlament en paral·lel, un control polític sobre la seva terra i finalment un control sobre la terra. Finalment reben els reconeixements internacionals i per acabar, el reconeixement de l'Assemblea General de l'ONU. Per tant, la qüestió és sempre qui legitima un poble, o en aquest cas el cens d'un poble, i la resposta és clara i contundent. El mateix poble en reconeixes. És com autoreafirmar-se, autotrobar-se culturalment. Sí, és que de fet, una cultura és un conjunt d'individus que al compartir aquests trets culturals ni tan sols han de consensuar qui són. Reconeixen en ells mateixos el seu esperit com a poble. Si preguntéssim als catalans quina és la seva llengua identificatòria, a ningú se li acudiria respondre el japonès, ni el danès. I, malauradament, potser no hauria de dir castellà ni francès. Per tant, llengua, per exemple, i cultura és una cosa que van a braç. De fet, en els acords de Montsó de 1363 ja es reconeixen, fan un acte de reconeixement i diuen que Catalunya és una terra de 10 estats, perquè les ciutats en deien estats, diu que tenen com a unió, o tenen per nexe, el fet que tenen una mateixa llengua. O sigui, ja tenen aquest reconeixement, tenen una mateixa llengua, segueixen els mateixos drets i estan regits per les mateixes prerrogatives. Per tant, altre cop, terra comuna, llengua comuna, dret comú. I aquestes són les bases que empren tots els estats culturals per preservar les seves cultures, preservació de llengua, els costums propis, reconeixibles i la terra, que és pròpia. Parlem dels criteris. Qui té cabuda en aquest cens? Quins criteris hi empreu? Un dels principis del cens del poble català és mirar de tenir el màxim de paral·lelismes amb els estats culturals del planeta. Per la preservació d'una cultura, els estats culturals empren com a modalitat d'adscripció principal la filiació. Admet que els fills de membres d'una cultura esdevenen també membres d'aquella cultura, en principi en abraçar primer la llengua, després els costums i finalment el corpus ètic en forma de normes i lleis principals quan arriben a la maduresa política. Per tant, aquest és el principal que fem servir. Després, Estònia ho va aturar aquí i per assegurar la seva cultura no va admetre el concepte de naturalització. Nosaltres també l'admetem. Admetem la naturalització com individus nascuts en el si d'altres cultures que volen abraçar la cultura catalana. Per tant, en realitat, aquest cens és obert a tothom. El que no vol dir és que sigui flexible a qualsevol requisit, és a dir, imposa o suggereix, diguem-ne, perquè al capdavall seran la gent quan es censi qui legitimarà això, com dèiem abans, són aquests requisits que van per la banda més estricta en pro de crear un estat cultural i després ja es farà la llei de ciutadania o amb el control del sistema pots fer lleis de nacionalitat més o menys flexibles. Però el segon, nosaltres mirem de fer una naturalització per via de certificació de la llengua, 20 anys de residència i un sotassignat d'acceptació de l'existència de la nació catalana i voluntat de respectar-la i de preservar-la. I la tercera és el matrimoni, que és una cosa que la gent no té present, però ha sortit fins i tot com a motiu de moltes pel·lícules, que és el fet també que un hom pot arribar a abraçar una cultura perquè té un vincle familiar amb un cònjuge i per tant se'n demana 10 anys de residència i 5 anys d'aquest matrimoni. I ja per anar acabant, quin és el vostre full de ruta per fer avançar aquest projecte? Quins seran els passos que seguireu per fer-lo realitat? Perquè això és una tasca ingent. Sí, aparentment sembla ingent, aparentment, i fa una mica de basarda, però realment aquest projecte té tres fases que aviat ja caminaran en paral·lel, que són la divulgació, i ara sou vosaltres aquí com a agents d'aquesta divulgació i molt agraïts per aquest fet. La divulgació, després, és l'implantament al territori, perquè nosaltres no farem via telemàtica que els catalans se censin, perquè això crearia un petit caos. No sabries quina documentació en lliure, hi hauria error, no sabríem quines persones s'estan censant. Necessitem, com fan els països, validar quina persona tenim davant a partir de la seva fotografia, la seva documentació i qui són. Per tant, necessitarem després organitzar, i estem en vies de fer-ho, individus en diferents llocs del territori, que no serà tot o res, sinó que anirem baixant des de Catalunya Nord, la Catalunya Vella i anirem fent la resta de territoris, tot de gent en llocs concrets on pot dur la informació, la documentació
allà farem el registre, la fotografia i finalment es volcarà a la xarxa en els protocols de protecció de dades com empren els estats amb les seves dades. Hem fet números. Si analitzem que som aproximadament un 30% a les terres històriques catalanes, això se'n va als 4 milions, 3 milions, 4 milions, també afegint-hi la diàspora. Amb 500 persones i amb 1.000 actes administratius, perquè hem de considerar que per filiació cada família podria censar amb un mateix acte administratiu 6, 8, 10 membres de la seva família, evidentment, si tothom posa fil a l'agulla, en 2 anys estem censats. I 2 anys podem ser un demos decisori coordinat per DAOs, que són de democràcia telemàtica, fer-nos les preguntes, com volem crear un estat, com volem controlar el territori, si el cas, si volem fer una escola catalana. És a dir, podem començar a desmuntar pròpiament el que considerem que és govern colonial per crear-ne un govern nacional. És a dir, és una eina de poder. De fet, tots els estats funcionen gràcies que tenen un demos, és a dir, dels quals emana el funcionariat, la política, l'executiu, legislatiu. Per tant, a partir d'un cens apareix un estat. Penso que l'error greu en la premissa de la independència és que hem volgut independitzar suposadament una Catalunya, un territori amb tot el que hi ha dins. Això és per una cultura minoritzada, és la mort, com ha passat o comença a passar massivament a les cultures indígenes a l'Amèrica, no? Amb les colonitzacions. I ja per acabar, perquè suposo que ja d'aquí poc, ara no tinc aquí exactament l'hora, però em sembla que ja estem a prop de que comenci aquest acte, l'última pregunta aniria en aquest sentit d'aquests 2 anys que us fixeu de termini, però un cop fet això, quins seran els passos? Un cop tingueu acabat tot aquest tràmit administratiu, tota aquesta recollida de dades? Bé, de fet, el cens ja té retorn sobre la gent que ja està censada, perquè forma part d'una base de dades i com a base de dades pot tenir retorn via votacions, decisions, i pots començar a pensar a construir un país, és a dir, a desvincular-te del poder, com dèiem, del poder colonial per establir el teu nacional. Però en qualsevol cas, els passos que passen, com passava a Estònia, és a partir d'allà surten uns representants, una autoritat catalana, surt un estat major, surt un cos diplomàtic, i, evidentment, el cens és garant d'aquestes dades, no les cedirem fins que no hi hagi un estat consumat, però sí que realment crea l'estructura decisòria perquè després els representants d'això prenguin les decisions. I teniu algun lligam amb la República, amb els que estan ara muntant la República Catalana? En absolut. No? De fet, vull deixar molt clar que no som un partit polític i estem absolutament molt en contra de mirar d'associar-nos en cap. Per mantenir una neutralitat, potser? Bé, una és aquesta. Realment, en un país ara que ha estat, en aquest sentit, tan pervertit políticament, que si no ets d'uns... amb tanta defensa gremial, mirem de, precisament, i nosaltres ho defensem així en els nostres principis, diguem-ne, l'abast i límits del cens. No som un cens ideològic. Per tant, no convidem a un partit ni a un altre, jo entenc que una bona eina acabarà sent útil per qualsevol partit, per promocionar-lo o fins i tot per crear la seva estructura de partit en el cas d'una autoritat catalana. No se'ns escapa això. Però no, defugim de qualsevol partit. I parlant del Consell, podríem dir que el Consell no censa una cultura. És a dir, pagues 10 euros, t'inscrius, com podria ser un inscrit a una associació, com podria ser inscrit a un club d'esport. Sí. Per tant, ells diuen que són defensors de la nació catalana, però mai han censat la nació catalana, ni tan sols el 1 d'octubre és un cens d'un referèndum d'una nació cultural, per tant, no s'avenia a dret de lliure determinació dels pobles, sí l'autodeterminació, perquè tot es pot autodeterminar, però no la lliure determinació dels pobles. I si llegíssim una mica la llei de transitorietat del 2017, veuríeu que realment està harmonitzant la comunitat autònoma com si fos un nou país. Castellà oficial, jutges espanyols en els poders de justícia, és a dir, era agafar tota la Catalunya autonòmica sense el rei espanyol, sense l'estat espanyol, però fent les mateixes coses. Clar, això és un estat crioll, perquè ara només el 35% dels catalans al Principat, la resta són forans, 52% són castellans. El resultat d'això, vulguin o no hi veig el truc de màgia, que me l'han d'explicar, el truc de màgia de que un 35% pugui aprovar una Constitució catalana on el català sigui llengua oficial única. Hi haurà tot de partits que diran, home, nosaltres també hi som, per què no fem el castellà oficial? I tothom sap a aquestes alçades que, per exemple, en un tret cultural com és la llengua, el bilingüisme mata la cultura minoritzada.
la llengua minoritzada. El castellà, al cap de dècades, acabarà sent la llengua dominant hegemònica. De fet, una de les dades més preocupants, a part que són poc, és la transferència generacional. Són pocs els nens que tenen el català com a llengua identificatòria i els joves que tenen. Però el que és dramàtic és que entre el 30 i el 40% d'aquests joves abandonen la llengua identificatòria i abracen la llengua dominant. I la llengua dominant, la cultura dominant a Catalunya, ara ja no és la forana, és la castellana. I es pot dir clarament, hi ha una cultura autòctona per terra i aquesta és la catalana. Tota la resta, 300 en són foranes. I l'última pregunta. Per tant, i molt breu, o sigui, us plantegeu fer el cens com un punt de partida per crear a partir d'això? Correctíssim, perquè de totes les coses que un pot pensar de la independència, la més rellevant, en termes polítics, és sempre el qui. Aquí aplica una democràcia fins i tot. La democràcia no és res si no aplica una sèrie d'individus. Has de saber a qui aplica aquella democràcia. És tan democràcia Dinamarca com Noruega, però els noruecs no voten per la democràcia danesa ni els danesos per la Noruega. Per tant, el demos decisori, el demos al qual aplica la resta, és la base de qualsevol realitat política, també en termes de dret de lliure determinació dels pobles i gairebé diria especialment. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Ja et deixem que et puguis preparar la xerrada d'aquesta nit i endavant. Un plaer. Fins aviat. Vejam, què sóc aquí? Context. Soc aquí perquè arran del procés d'independència i els conceptes de dret de lliure determinació dels pobles vaig anar a la font i vaig pensar, bé, els polítics sempre parlen d'això, però anem a veure què parla el dret directament. És molt recomanable sempre anar a la font. I vaig estar llegint el dret de lliure determinació dels pobles, que si realment és una mica unes bones voluntats de mitjans del segle XX després de la Guerra Mundial, però el més rellevant de tot és una cosa que ha quedat una mica més allunyada, que és la resolució 2625 de l'Assemblea de l'ONU, que va acotant una mica el dret de lliure determinació dels pobles. I són coses com regions autònomes, que de fet és l'excusa de l'estat espanyol per ser harmonitzat com una democràcia perquè prenen nom les autonomies d'Espanya. O sigui, es van dir autonomies en relació a la resolució 2625, que era una regió autònoma. Si jo a Catalunya li dic que és una regió autònoma, mai caldrà que s'autodetermini. Aquesta és una trampa i després va venir el cafè per a tots. Aquest és una mica el meu context abans del 1 d'octubre. I després hi ha el 1 d'octubre. Nosaltres tots som una mica fills del 1 d'octubre per 3 raons, jo penso. En primer lloc, per l'organització d'un poble, que això és molt bonic. L'altre, no sé si us avindreu això, jo és com ho vaig sentir. L'altre és que comença a surar l'autoestima com a poble, que la tenien com a molt abandonada. I en tercer lloc, pel sentiment aquest que els ciutadans podíem tenir les regnes del nostre país. Sortíem al carrer, protegíem urnes, votàvem i esperàvem després els aconteixements. Però vam decidir que nosaltres teníem el poder en aquell moment i el vam tenir. Després ja han passat el SAT, tots en som coneixedors i tot això s'ha tornat a deduir. Aquest és el meu context en aquest sentit. El projecte Cens del Poble Català té per finalitat, entengueu, crear un subjecte polític a partir dels catalans, membres de la nació cultural i històrica mil·lenària, per filiació, naturalització i matrimoni arreu del món, independentment del passaport que els estats culturals els hagin lliurat, per crear un demos decisori i poder fer un estat-nació cultural en pro de la protecció de la seva cultura, com en, atenció, el número 130 estats culturals del planeta en pro de les seves cultures. És això, doncs, un invent? No. És un invent pels catalans perquè no han sortit del seu àmbit de coneixement. El món, per nosaltres, sembla un paradigma nou, això que us estic proposant. Pel món és una cosa molt antiga, pensar els seus nacionals en termes culturals. I ho fem també des d'una mirada del concepte de la realitat cultural que hi ha sota la idea de poble, que s'avé el dret de lliure determinació, que es diu dret de lliure determinació dels pobles, i finalment, en pro de la protecció del patrimoni cultural. I agafem com a mirada un exemple d'independència reeixida, que això és les interessants, les que no reeixeixen no tenen massa sentit,
i que a més és en termes culturals. I aquestes són les bàltiques, especialment la d'Estònia. Què fa Estònia? Fa un cens cultural d'estonians per treure's la pressió demogràfica russa. A partir d'aquest cens, que és un cens decisori, creen un Parlament alternatiu, creen política a partir d'aquest Parlament, control sobre la seva terra, comencen els reconeixements internacionals i finalment l'Assemblea de l'ONU, l'Assemblea General, els aprova com un nou estat del planeta. Nosaltres hauríem d'imitar això. I el Cens del Poble Català mira de fer aquestes mateixes passes. Això és la versió curta. Però no sé què passa en el nostre país, que el Cens del Poble Català no queda com, però què vols fer? O sigui, és com dir, però no som catalans tots? Bueno, parlem-ne. Aquí el problema és que hi ha una lluita per al relat de la definició de què és català. I això és un problema. Hi ha la definició de català com empadronat a Catalunya amb DNI, que és una definició administrativa. No se diu a dret de lliure determinació dels pobles. No protegeix cultures. I jo penso que sempre, des de l'estament polític, perquè no pots mirar de guanyar unes eleccions si t'atences a la minoria nacional. Perquè en tant que minoria, per molt que et vulguin votar tots, no guanyes. Per tant, entendreu moltes frases de la Catalunya sencera, eixamplar la base... Què vol dir això? Vol dir que, senyors, vosaltres no sou el meu objectiu. No us puc agradar a vosaltres, perquè vosaltres només no guanyo eleccions. I això començarà a passar. Ja sembla que hi hagin les primeres pistes de que la nació catalana no tindrà representants als parlaments per tenir poder polític, i aquest és un problema. Però nosaltres som l'esperança en aquest sentit. Atenció, l'altra definició quina seria? La cultural, la que s'avé a dret de determinació dels pobles, la definició acadèmica, consensuada. Què és un poble? O què és una cultura, o perquè és sinònim? A voltes es fa servir la paraula ètnia, que és més desenfortunada, però actualment es considera que ètnia i cultura són la mateixa cosa. Doncs és això, cultura és un poble, o una cultura, vull dir, és el conjunt de membres que comparteixen una sèrie de trets culturals, esclar, que poden, distintius i distingibles, que poden preservar en el decurs del temps, perquè si no els pots preservar pel decurs del temps, no forma part de la teva cultura. No són transmissibles les coses volàtils. I aquests atributs, doncs, com sempre, la llengua és un fixe, les cultures, perquè llengua i cultura van a braç, els costums, és a dir, el codi ètic de relació d'uns amb els altres i vers l'entorn, després els usatges, costums, el folclore com l'entenem, el patrimoni material i immaterial. Això és el concepte de poble. Clar, quan penseu en els empadronats amb DNI, tots els empadronats amb DNI a Catalunya no comparteixen això. De fet, hi ha 300 llengües a Catalunya. Ja coneixeu cap poble, planeta Terra, que parli 300 llengües? Aquesta és una mica la idea. Aquesta és la definició acadèmica de poble, la que pren, evidentment, el dret de lliure determinació dels pobles, que a banda de ser una idea política, pren una realitat acadèmica, com ha de ser política. No, els invents no sempre funcionen. Però ara ve la pregunta, què els passa als catalans? On som els catalans? Clar, ens hauria de dir, té problema, no? Si no els hem censat no sabem on som. Hi ha poques pistes, però hi ha una pista molt determinant, que a voltes passa una mica pel damunt. És una dada que deu saber tothom, o gairebé tothom, amb els cercles amb qui parlem. Però encara es defuig una mica d'aquesta realitat a molta gent a Catalunya, a molts catalans. Això és una captura d'imatge, no pretenc que entengueu els números perquè són minúsculs, però perquè entengueu que això és una realitat, és a l'IDESCAT, usos de la llengua, això ho podeu consultar, ús de la llengua 2018, i vaig a un resum. Fixeu-vos en aquesta idea, i és la que vull que entengueu. Llengua identificatòria. És una cosa molt rellevant per a una cultura. És a dir, un individu, quan li dius en quina llengua t'identifiques i et diu el japonès, fa molt la fila que és un japonès. No m'imagino cap japonès no identificant-se amb la llengua japonesa. Em costa molt. Sabeu de cap danès que no sàpiga danès? Algun amic que sigui danès que no sàpiga danès? O un finès? O un grec que no sàpiga grec? Per què hi ha catalans que no s'identifiquen amb el català? No me'ls imagino. Doncs aquests catalans, 36,3% al Principat. Un 10% al Rosselló, o Catalunya, si voleu dir-ne així. Un 27% al País Valencià. Un 35% a les Illes. L'Alguer ja està per absolut, és una anècdota.
La franja no hi ha dades. Però en tot cas, de mitjana podríem dir que és al voltant del 30-32%. És a dir, si hi ha un 32% d'individus, no li direm catalans encara, i menys si no els hem censat, que s'identifiquen amb una llengua i no amb una altra. Això és un tema? Sí, són una minoria. I quan tu ets una minoria, i no fas una dictadura d'una minoria, evidentment, i fas una democràcia, una minoria no té poder polític per canviar res. És un debat que ja vam entendre els catalans respecte al Congreso. Van dir, home, al Congreso ja n'hi podem fer perquè som 4 gats. De fet, encara hi van, no ho sé per què, però bueno, encara hi van. Però és que això passarà al Parlament de Catalunya. De fet, ja les eleccions les pot guanyar l'Arrimat, les pot guanyar l'Illa, i aviat això anirà canviant i cada cop a la llei d'on i aquesta compensació territorial es anirà perdent a mesura que vagin baixant aquests números identificatoris. Una minoria no pot canviar. Jo es podria demanar, senyors, els que sou allà, aquests 4 o 5, voteu sempre per la cultura catalana i els de l'altra banda per la vostra cultura, a veure qui guanya. I us ho podré fer un cop darrere l'altre. Hi ha d'haver un truc de màgia perquè aquells 4 d'allà puguin guanyar els 20 restants. I això començarà a passar. De fet, el consens a l'escola, perquè allà ja hi entri, és això. És a dir, si volem tenir poder polític, hem de cedir a una altra cultura que ha decidit fer el castellà a l'escola. Això serà un 25 ara, però serà un 50 i un 75. Això és una realitat que ha passat a tot el planeta. Això se'n diu assimilació. És un concepte d'ecologia cultural. Nosaltres no som un partit. I el CEI fa veure que no i sí que n'és. I hi ha moltes entitats que fan veure que no són partits i en el fons sí que són. Nosaltres tenim ara un punt d'al·lèrgia als partits, ho confessem. Entre altres coses perquè no som un cens polític, no som un cens ideològic, per tant no tindria sentit abraçar una branca o una altra, que siguin ells que ens abracen a nosaltres. Em sembla una bona idea, si són catalans i volen ser del cens, fantàstic. I se'l volen promocionar, vinga, no, clar que sí. Però nosaltres no podem regalar això ni ser un partit en pro de res. Nosaltres som un demos decisori i el demos decisori va inclòs tothom. Per tant, un cens és un col·lectiu humà d'iguals. Quin iguals? Els 3 culturals demanem. I bona pregunta, què em demana el cens a mi? Home, us demano moltes coses, però el que és importantíssim, en l'esperit del 1 d'octubre, recupereu l'esperit del 1 d'octubre. Sou vosaltres els que agafeu les regnes polítiques. Si això és un subjecte polític, he d'anar a buscar la documentació, anar a un centre de cens i que em faci fotografia a mi, a la documentació, posar les meves dades i el núvol. Ja heu fet el fet, Feu això 3 o 4 milions de persones i feu un dau de decisions polítiques i acabeu de recuperar el poder d'un poble. Però absolutament. Podeu fer escoles catalanes, podeu fer decidir relacions laborals, som una altra gent. De moment destruïm el poder colonial, que no fa cosa a nosaltres, i ens el fem nosaltres. Cada cosa. També us demana, per això, els aspectes propis de tot projecte, diguem. El principal, i el que sóc aquí ara, és el de divulgació. Publicistes, maquetadors, qui faci peces, qui vulgui fer conferències perquè entenguin els termes d'això, diu, m'agrada molt, divulgació també en els dinars de casa seva els diumenges, allò diguem, tio, m'entens? O sigui, potencialment 4 milions, 3 milions i mig, 4 milions de censables per filiació. La naturalització sempre és molt menor i el matrimoni té 1 milió, també pot ser molt elevat. I això són 3 adreces que ja són operatives del nostre Twitter, no sé si sou tuitaires, la nostra pàgina oficial, si voleu fer alguna conferència, o si voleu que us enviem informació, si voleu res, o si voleu estar en contacte amb nosaltres, i la que serà, encara en construcció, la pàgina informativa de tot això que us he dit, a banda d'altres qüestions, de l'origen de la llengua, de l'origen de la nació catalana, i hem parlat amb experts i ens donen la seva documentació, ens escriuen un text per acompanyar, i el manifest de què us viviu, evidentment, si m'ha escrit que la nació catalana us hem de poder presentar un resum per una declaració, dir jo accepto això que em presentes. I no som nosaltres no som historiadors, la gent que hi col·labora sí, i vosaltres tampoc, accepteu una realitat que teniu com un imaginari. I això, en principi, seria la conferència d'avui. La gent s'ho pot prendre com un joc. Dius, però és molt probable que sigui la cosa més rellevant que feu pels catalans en segles. És crear un subjecte polític. I aquí acabo.
i fem un cava i ens abracem. Gràcies, nois.